Demà comença Agora Sound, una iniciativa que acosta els grups emergents del panorama musical de la Comunitat Valenciana a la Universitat Politècnica de València. Músiques del segle XXI, debades a l'Àgora del Campus de Vera, de 2:30 a 4 de la vesprada. Havíem notat que hi havia una demanda per part de la gent de qüestions que foren més actuals, no? De música més contemporània, de música actual i de música que estiguera en una òrbita de gent més jove. La productora de música jove i contemporània, Bombo i Platillo, ha participat en la selecció dels grups. Demà inauguren els concerts els alcoians We Are Not Brothers, una banda de música electrònica amb influències que van des del post-punk fins al cult rock. El 28 de gener tocarà Ghost Transmission, de Xàtiva. Agora Sound, músiques del segle XXI, té previst oferir un concert cada canvi d'estació.